Bona tarda a tothom. Bona tarda. Deixeu parlar, i si no us agrada, escriureu després. Deixeu-me parlar. Benvolguda alcaldessa, benvolgut president. Vull que sàpigues que per mi és un veritable honor haver pogut acceptar la teva invitació de fer-vos costat en el que és un esdeveniment dels més importants que es poden fer en un poble, perquè veig esperit de poble, que és les festes populars. Què és una festa popular? Una festa popular és quan tots ens reunim a l'espai públic, fem un esforç per construir una oferta lúdica que posem al servei de tothom, i una cosa molt important que tu has assenyalat en el teu discurs, que és que ens obrim i ens agrada que la gent ens vingui a veure. Jo espero que n'estendeu molt de la festa. Segur que sí. Moltes gràcies. Sapigueu que per mi és un veritable honor ser en un dels barris més importants de la zona